continuem i anem primer en aquests remedis casolans per aquests aliments, donar aquests consells dels aliments que ajuden a aconseguir un bronzejat adequat, bonic. Entonces, els aliments que contenen la vitamina C ajuden a frenar els radicals lliures, culpables de l'envelliment, prematur, de la pell, etc. Són risc en aquesta vitamina, el kiwi, el cítric, taronja, mandarina, llima, i les fruites roges com les maduixes, nabius, mores, etc. Ahí ho estem veient. Després, tenim també aliments rics en carotenos que ajuden a activar la melanina. En aquest sentit, a més de populars carlotes, que és el que jo dia al principi, són risc en carotenos altres aliments com els albercocs, les fruites i hortalisses de color verd, la tomaca, el bròcoli, els espinacs, la carabassa, l'encisam, el julivert, les bledes, els pimentons, el mango, la papaya, ahí ho teniu. Val? Després, aliments que contenen vitamina E. Actuen també contra l'acció dels radicals lliures i es troba en els olis vegetals, en el germen del blat, fruita seca, cereals, integrals, alvocat, verdures de fulla verda, etc. etc. També minerals que afavoreixen el bon estat de la pell i es troben en aliments molt variats com marisc, cereals, llegums, fruita seca, ja heu vist la importància que té tots aquests aliments. I a més d'aquests productes resulta fonamental no oblidar l'aigua. Amb el sol la pell es resseca i necessita rehidratar-se. Per tant, aquests són aquests remedis casolans que nosaltres avui volem donar pues per a un poc per a accelerar aquest bronzejat o tindre un bronzejat bonico. Clar, això no vol dir que se ho mengeu una vegada i ja està, ja no va fer-se i morenos, que a més les carlotes no és en una. Jo vaig veure un documental en el que tenia que menjar molts quilos de carlota al dia. Continuem i ara sí que anem a donar pas. T'estic donant loco, directora, que sí. Entre que me cau el pinganillo, me cau damunt del micro, jo tocant, buscant el pinganillo, li toca el micro. El micro este. Ai, que mal pensats són tots el món. Que ja ho has pensat mal tu també. No, este. Bueno, era una xicoteta broma. Continuem i ara, mira, parlant de micros que són necessaris, ens anem ara a parlar en Raquel Puigades, fisioterapeuta especialista en obstètrica i sol pèlvic. I a més de parlar-nos, pues, ens ha portat així uns puestos per a fer-nos demostració. Jo m'he enamorat del feto, del bebé. Vull comportar-me-lo a casa. Què tal, Raquel? Molt bé, molt bé. Gràcies. Bueno, anem a començar un poc. Què és, primer que res, l'obstetrícia, el sol pèlvic, per ficar un poc a la gent que està en casa veient-nos? Pues bueno, primer que tot, explicar una miqueta en què consisteix la especialitat de la fisioteràpia, perquè últimament es parla, està molt en boga, però realment es coneix pues lo que les influencers van dient sobre el sol pèlvic. Entonces, està bé que els professionals també donem un pas a explicar en què treballem i quines patologies podem arribar a tractar. La fisioteràpia especialitzada en sol pelvià, que seria com correctament està dit, treballem tot el que alberga la nostra estructura de la pelvis. Això és una pelvis... Tant xics com xiques. Efectivament. Vull dir, jo m'he especialitzat en obstetrícia i en disfuncions de sol pelvià més en dones, però perquè la demanda és femenina. Però cada dia els uròlegs, els coloproctòlegs, és a dir, metges que treballen en aquesta esfera, deriven més a rehabilitació de sol pelvià. Llavors, tenim un camp, diríem, ¿vale?, molt específic, com és en la dona, però treballem urologia, ginecologia, obstetrícia i coloproctologia. Tant les disfuncions, com és la incontinència urinària, la incontinència fecal, però també les patologies doloroses, que és el que la gent menys comunica perquè no té invalida, no tens que dur una compresa, vull dir, te prens una pastilla i te'n pots anar, vull dir, pots fer vida normal fins que deixes de poder fer vida normal. Uh-huh. I el sol pèlvic en què consisteix? Pues mira, el sol pèlvic és la musculatura que ocupa el sòl de la pelvis, és a dir, la part més baixa de la pelvis. ¿Vale? Però realment, aquest sòl pèlvic està en continuïtat a tots els òrgans que ocupen la pelvis menor, com és la bufeta de l'orina,
la pròstata en els homes, l'úter en les dones i els ovaris i el recte, l'ampolla rectal o l'anus. Llavors, el sòl pelvià és la musculatura en si, però se considera patologia de tota l'esfera de la pelvis menor. I l'obstetrícia, que és l'àmbit de la embarassada, tant del part com del postpart? I del prepart. I del prepart. Val? Tenim que fer molt d'encapeu en el tema del prepart. Vull dir, no podem considerar anar a parir quan som una cultura de cadira, una cultura en la que a poc a poc hem fet feines més d'estar sentats que d'estar treballant al camp, i d'això que ara estiga molt en vogue la preparació al part. Nosaltres a la clínica el primer que ficarem va ser fer preparació al part per la demanda que n'hi havia en horaris laborals que no podien les embarassades pues això, fer preparació física al part. Val? Ara comptem ja amb matrones, amb psicòlogues perinatals, hem fet un àmbit molt xulo per a les embarassades, se senten superacollides, i el que fem és això, explicar tots els aspectes que t'involucren en un moment del part. Com és pues ja que tens ahí una embarassada. Sí, així tenim una embarassada. Hugo és el bebè que ens acompanya des de fa 15 anys a la consulta. I clar, aquest busto els encanta perquè... Ja ha parit. Sí. Es veuen reflexades, pues això, les pacients, com està ubicat el seu bebè dintre de la panxa. I els expliquem el per què senten aquestes ganes de fer pipí i les ganes de tindre ganes d'orinar constantment quan estem embarassades, perquè tens 9 quilos entre placenta, líquid, el teu propi pes, sobre la claro, bufeta de l'orina. Clar, que aquests 9 quilos són els que diuen que t'hauries d'augmentar per mes, un quilo per mes. Sí, engreixar entre 9 i 12... Que al final quasi totes engorden 20. Sí. Deixem de pensar-nos pues, a quan falta un mes. Dius, jo no me pese perquè realment és difícil de controlar, però amb exercici prepart, amb una bona preparació al part i un control postpart es pot dur a terme molt bé perquè estem fetes per a parir. Hi ha moltes coses. L'úter creix unes 6 vegades el seu tamany normal, s'apoya sobre la bufeta de l'orina, per tant, i se incontinència en els mesos dels embarassos que diuen és que estornude i me faig pis. Bueno, pues és normal, pensa que tens una càrrega ponderal brutal damunt de la teua bufeta que no està habituada a tindre. Però realment tot involuciona a ser funcional l'altra vegada i a tornar a recuperar-nos perquè el cos està fet per això, com he dit. Val? I després n'hi ha aquests 4 àmbits que acabes de dir ara mateixa. Sí. La incontinència, el dolor... Les disfuncions en general són disfuncions perquè hem perdut la funció dels òrgans, com és mantindre l'orina dintre de la bufeta, però també, per exemple, quan t'han extirpat un úter, val? Perquè t'han fet una cirurgia per un mioma uterí i t'han fet una intervenció quirúrgica, totes les capes musculars, les capes membranoses que tenim al cos es veuen afectades, per tant, també treballa la fisioterapia en aquest camp després de la cirurgia. No has perdut la funció, però realment també tens certa patologia després d'una intervenció quirúrgica d'úter. O gent, per exemple, que no pot quedar-se embarassada i que està sofrint molt, generalment tenen un síndrome de dolor muscular per el patiment que comporta tot el que és el procés de la infertilitat. Val? Entonces, tractem tant les disfuncions de pèrdua de funció com les del dolor. I després del postpart, què és el que se treballa? Després del postpart intentem que tot torni... Després del part. Exacte. En el postpart, perfecte, intentem que tot torni al seu lloc. Perquè sabem que conforme va creixent el bebè, la nostra pelvis va eixamplant-se tant en aquest sentit com en sentit anteroposterior. Val? I tenim estructures on hi ha articulacions i aquestes articulacions donen de si com si tinguérem un esguins al turmell. Val? Però pensa que aquests esguins al turmell són durant 9 mesos. Aleshores, després de 9 mesos volem tornar immediatament als gimnasos, a fer vida normal, jo vull ser una mama com la del veïnat perquè realment he vist que ha tornat al lloc, cadascú tenim un cos i cadascú tenim que fer un tipus de prevenció. Lo ideal seria, com passa a països de la Unió Europea, que realment després del part tenen una revisió mèdica, fisioterapèutica, per la matrona també,
i després per al bebè, i que així ja tenim alguna d'aquestes, no? Però el que vull dir és que no ens fem revisions postpart a nivell de les estructures anatòmiques, a nivell de la dinàmica de la pelvis. Tot té que tornar al seu lloc. Entonces, la fisioteràpia s'encarrega d'això, s'encarrega de tornar la teva pelvis al teu lloc, de controlar aquest abdomen que ha estat cedint durant 9 mesos i que ve a estar a aquest nivell, i per tant no podem pretendre fer una activitat física com abans, sí, a llarg plaç, però no immediatament després del part. Ja. I en els homes, perquè clar, les dones està clar, no? Sí. Pues l'embaràs o el no poder-se quedar embarassada i tractaments, etc, etc. I en els homes, què és el que més? En els homes, a mi me pregunten, però tu trates homes? Mira, jo trate el 50%, diria, de dones com d'homes. Com que vam ser uns dels pioners a la Comunitat Valenciana de fer tractaments de sol pelvià, pues, em vaig posar en contacte amb els uròlegs, amb andròlegs, coloproctòlegs, i me derivaven gent en incontinència. I els dia, sí, gent en incontinència després d'haver estirpat una pròstata, perquè no tenim la consciència corporal de què fer després d'una intervenció quirúrgica, com alçar-te del llit, com intentar no espentar per a orinar, o sigui, donar-li pas a la funció normal. Val? Entonces, això és el que tractem després d'una intervenció de pròstata. Però també el que cada dia me venen més són ciclistes, per la compressió del sillí, dolors anals, dolors testiculars, dolors per hèrnies inguinals, per exemple, val? Tot el que és dolor a nivell del sol pelvià. Val? I que a poc aquest dolor, si s'incrementa, va afectant estructures pues, que estan en contacte amb aquesta musculatura. Que interessant és. Sí. Sí, sí. Tu portes tractant aquestes patologies uns 15 o més anys. Sí. Fa 15 que realment pues, això ens posarem ja a treballar exclusivament sol pelvià. Però bueno, anàvem formant-nos a poc fins que vaig veure que realment tenia prou coneixements per a poder abordar tota aquesta temàtica que sembla simple, que sempre ens hem parlat dels Kegels, val? No vull deixar de nombrar a Kegel, perquè realment... Què són els Kegels? Els Kegels és la contracció voluntària de la musculatura del sol pelvià, el que realment t'ordenen després d'haver parit. I està bé, però el sol pelvià no viu dels Kegels, vull dir, els Kegels és aquesta contracció que fem com si volguérem tallar el xorro del pipí, i així vull fer un incís, perquè pense que n'hi ha molt de vox populi, és a dir, que sempre s'ha dit que hem de tallar el xorro del pis per saber si tenim la musculatura apta a poder-ho fer, aquesta funció, però ja vos dic que la micció, o sigui, el fet d'orinar és un reflexe involuntari en un 90%. És a dir, tu tens ganes d'orinar per voluntat pròpia, però una vegada ordenes el teu cos orinar, tot el que succeeix a continuació, és una conseqüència de 13 reflexes. Si tu, a meitat d'aquesta consecució dels reflexes, te dediques a tallar-los, vas a provocar una disfunció. I vas a vindre després en patologia de vejiga, és que mira, és que retinc orina dins, és que no puc acabar de buidar, és que m'han dit que tinc infeccions de repetició, és que tal. És que el cos és llest, és molt llest. Aleshores, quan tu li dius això no, això no, això no, pues deixarà de fer. Llavors, pense que el tema dels Kegels està molt bé, però fora de la micció. És a dir, no quan estiguem en el període d'estar miccionant. Que interessant i que coses més curioses, no? Sí. Perquè jo crec que molts desconeixem i està ahí i se pot ajudar. I molt, i molt. Jo vull dir, el feedback que tinc dels meus pacients és el que me va dur a que això era una opció de treball. Però és el que diuen, no? Si treballes en el que t'agrada, deixes de treballar. Pues jo estaria contínuament atenent pacients per això, perquè els ajudes, tant al millor no al 100%, però simplement de dir-los jo no te puc ajudar, has de derivar això, o això és un problema de... I el fet de derivar quan a tu te s'escapa, jo penso que és una part importantíssima de la professionalitat. Després, l'especialitzar-te en un tema, com és la fisioteràpia, abarca des del cap fins als peus, si tens un esguins, o eres deportista, o eres rehabilitador a molts nivells, vull dir. Però el que vull dir és que quan tu t'especifiques en una zona, vull dir, comprens molt d'aquesta zona, però també has de seguir entenent que això forma part d'un tot, d'un cos. Per tant, si n'hi ha una altra part del cos, com pugui ser un genoll que no funciona bé, possiblement
la patologia de sòl pelvià permaneixerà, perquè tot el cos va lligat. Per tant, si tu vas coixa, segurament tindràs una mala qualitat en la contracció de la musculatura del sòl pèlvic, vale? I una mala qualitat en la funció, moltes vegades, de les estructures que formen el sòl pèlvic. Pues Raquel, jo estic encantada, no sé si vols afegir alguna cosa més. Jo donar-vos les gràcies per haver-me convidat i poder un poc transmetre la meva passió, que és per això, la fisioteràpia especialitzada en homes i en dones. No, m'ha d'entrar ganes de quedar-me, de tindre un bebé, ja t'ho he dit tantes. Moltes gràcies, de veres. Gràcies a vosaltres.